Dilluns, dia 15 de gener, els querandines anàrem amb autocar fins de vora Estellencs, on començàrem a pujar cap al Galetzó, un dels cims de més de 1.000 metres de Mallorca. Després de berenar, agafàrem el camí de pujada que passa per la Font de Dalt. Ens trobàrem amb una font seca que no rollava ni una gota d'aigua. Des del pas de la Sabatera vam emprendre la pujada dels últims 300 metres de desnivell per assolir el cim del Puig de Galetzó. Van gaudir del sempre espectacular vol del Voltor Negre. Una aturada per dinar que alguns aprofitaren per descansar, fer un cafetet o prendre un glopet d'herbes abans d'emprendre el darrer tram de baixada d'una excursió d'uns 11,5 quilòmetres.